Existeix Déu? Además, mediante la operación que Déu és omnipresent. El trobem a les ments de tothom. base de la constancia. No. Déu és totpoderós. Per Déu hi ha qui pot llevar la vida. Debe haber guerra. Dios lo dispone. Hi ha gent, però, que no creu en un ésser superior. Malgrat això, també en té un Déu. 20,000. Or fucking 16,000. Déu és omnipresent. Okay. Oh, fucking 16 years then. El trobem a les ments de tothom. Inclús hi ha qui és capaç de perdre la dignitat per Déu. What do we get for $10? Everything you want. Everything. Aquest Déu també pot alçar grans construccions. Per Déu hi ha qui pot llevar la vida. Hi ha la vida real? ¿Y por qué lo hacías? Y ahora... Era un yonki del dinero. Déu és omnipresent a la ment de tothom. O sea, uno vive en la inconsciencia y es un yonki del dinero, entonces entra en una historia y ves que casi todo el mundo está así y es lo que hay. Pots perdre la dignitat per ell. Por dinero. A mí no me gusta tener que follarme a un tío de 90 años o intentarlo. ¿Pero a ti te gusta lo que haces? No es que me guste, es que me da dinero, que es lo que yo quiero y ya está. Déu és totpoderós. Anunciando el Evangelio de la familia con un abrazo de paz. Per aquests Déu també hi ha qui pot llevar una vida.